Villena i les seues històries. Ermita de Santa Anna. Va ser fundada i construïda pel senyor Martín de Selva, dean que va ser de la catedral de Cartagena cap a l'any 1490. A les anomenades relaciones topográficas de los pueblos d'Espanya, manades fer pel rei Felip II a l'any 1875, ja esmenta que a Villena hi ha un convent de franciscans descalços relacionat a l'ermita de Santa Anna. També en la relació de Villena de 1575, l'investigador José María Soler ens conta: hi ha a un tir de ballesta apartat de la ciutat, en els seus rarals, cap a la part d'orient, un monestir de frares descalços franciscans, en el qual hi ha de 7 a 8 frares. Sent aquesta casa ermita de la senyora de Santa Anna, que la va fundar don Martín de la Selva, dean que va ser de la Santa Església de Cartagena. L'ermita de Santa Anna va estar situada a prop de la carretera d'Alacant, en el seu encreuament amb el ferrocarril d'Alcoi. El 12 d'abril de 1563 es va transformar l'esmentada ermita en el primer convent de franciscans descalços que hi va haver al regne de Múrcia, i hi va romandre l'ordre fins a l'any 1592, en què es va traslladar a una altra ermita que va erigir dedicada a Sant Francisco, en el mateix lloc que va ocupar després el convent del mateix nom, ocupat per franciscans a l'any 1597. El Teatre de Chapí i el conegut com Círcol Agrícola Mercantil es va construir durant la segona dècada del segle XX, en part del solar hort de l'antic convent de Sant Francesc. El primitiu convent de Santa Anna va tornar a ser ermita, que va perdurar fins al segle XX. Fray Antonio Panes, al seu Crònica de la provincia de San Juan Bautista de religiosos descalzos menores de la regular observancia de nuestro seráfico Padre San Francisco, València, any 1666, relata la troballa de l'arxiu d'aquell convent i com es narra en la seva fundació. A l'any 1563, el 12 d'abril, dilatant-se la reformació i descalços del nostre pare Sant Francesc en aquests regnes de València i Múrcia, es va fundar el convent de religiosos franciscans descalços en aquesta ciutat de Villena, donant-nos la dita ciutat l'ermita de la gloriosa Santa Anna, que està distant d'ella com a 1000 passos cap a orient, a la falda d'un mont o serra a la que anomenen de Sant Cristòfol. Es va construir entre els paratges de la Losilla i el Caragol, propera a l'ermita de Santa Llúcia, Fontana d'Or i el Camí a Biar. Villena, any 2025. Fonts: Wikipedia, José María Soler García i Huerteros.